Josué, ell ens presenta això, Global Trumpet. Són 40 cançons d'un total de 1.000 gravacions que ha fet des del seu home studio. Però és una bèstia, sí, és una bèstia d'estudio, de home studio, però ell, com ja ho està demostrant per l'experiència, per això que ens estava explicant, és una bèstia parda d'escenari. De, quan vas començar a tocar la trompeta? Jo vaig començar amb 8 anyets a tocar la trompeta. 8 anyets? Sí, me'n recordo que mos pares, amb molt d'esforç, pues, a mi, no sé per què, sempre... Què vols tocar? Què vols tocar? Trompeta, trompeta. Trompeta, trompeta. Ho tenia molt clar. I pues, amb molt d'esforç van comprar una trompeta Jetsen, que era americana, saps? Quan aquí sí. Hi havia... Ai, no me'n recordo com es deia la tenda aquella a la pujada de la Peixateria, a Tarragona, i van anar cap allà i van comprar una trompeta Jetsen, no? I la van portar cap a casa, i jo vaig entrar a casa, vaig entrar al menjador, vaig veure un maletí sobre la taula i vaig dir, és una trompeta. I clar, quan la vaig obrir tota lluenta i tal, ja vaig començar a tocar allí amb 8 anyets i dic, ja està avui, que han passat 30 anys més. Uau, sí. Aquí estàs. Les primeres notes afinades i tot ben col·locat a partir dels 9 anys? Sí, el no. Sí? O abans? No, no. Però hi ha una part de suplici, saps? Allò, quan no afines, sí. Quan bueno. Qui t'escolta deu patir. I quan afines també, perquè al final són moltes hores i una persona pues, estudiant la trompeta, aquests estudis que no et surt encara que finis, pop-up, torna-hi, torna-hi. I la trompeta té una part també tècnica. I clar, i això no és bonic d'escoltar, però no. S'ha d'anar fent. Ah, et puc demanar una demo d'això? Bueno, pues podies estar escoltant un tio... Això, el veí. Jo què sé, doncs 40 minuts, amb això. Sí. I els veïns ja estaven avisats? Diu, mira, aquest xiquet estudia trompeta, preneu paciència... Bueno, els veïns, doncs, pobrets, no estaven avisats, però és que a més era jo estudiant la trompeta, un altre germà estudiant el violí. Va, home. I més tard violí i trompeta, que va estudiar el Samuel. Un altre estudiant el saxo. Va, home. I un altre estudiant el piano i el contrabaix. I ma mare també es anava agafant de tant en quant, que també li agradava. Perquè era la Kelly Family, vull dir, com una comuna de músics, no? Sí, sí. I què deus ser? A la festa del barri devíeu fer un concert pels veïns, entenc? Bueno, fèiem concertets, sí, des de petits ja... Anàvem a l'església, que abans es feia molt, això. Home. Anàvem a l'església i, clar, sortíem allí tocant uns temilles d'església. Sí, sí, saps? Sí, sí. I clar, home, les iaies allí, una llagrimeta. Oi, els xiquets sí, tocant i tocant. Sí, sí. I quan tu veus que... Tu quan dius, va, em vull dedicar a viure de la trompeta, o sigui, em vull guanyar la vida tocant la trompeta? Pues... ho vaig veure més o menys clar quan jo era més grandet, perquè jo anava fent, se'm donava bé, m'agradava tocar, sempre vaig estar tocant en puestos, des de la banda de Tarragona i tal, doncs vaig anar tocant en puestos, i jo la veritat que vaig fer INEF, perquè a l'adolescència vaig tindre aquella etapa una miqueta fosca. Sí, sí, i, com tots. O dura, perquè al final també, clar, el sistema també és el que és, ¿vale? No entrarem aquí a criticar el sistema com és, però es pot... millorar bastant. Bueno, allò que et posaven té marge de millora. Sí, doncs el sistema també té marge de millora. També. Sí, sí, sí. I bueno, vaig sortir una miqueta del sistema, no? Però amb la trompeta sempre tenia oportunitats i vaig acabar de fer INEF i mons germans havien fet la carrera de música tots i jo anava remenant. I doncs, mons pares una altra vegada que em van ajudar, diu, Josu, va, vés a Barcelona i si entres, t'ajudarem a fer un superior de jazz, que és el que t'agrada, no? Que aquí, home. Per exemple, no n'hi ha. S'ha d'anar cap allà. No n'hi ha ni tan sols grau mitjà de música moderna. El jazz que ara s'està començant a fer amb el Carlos Cull de la Diputació, hòstia, aquí al Conservatori. S'està començant a moure algo i és superxul, no? Amb el Carlos, dius? Amb el Carlos Brull. Carlos Brull. Sí. I bueno, i a partir d'aquí... Vas anar al superior, ja, de trompeta. Sí, vaig anar al superior. I va ser quan vaig començar a fer comptabilitat dels bolos, de lo que guanyava, lo que no, perquè, clar, sempre hi havia el debat. I si trabajes en un sitio, si trabajes en otro... Vaig fer 4 números i vaig dir, escolta, amb aquest bitxo jo vaig anar fent, ja, saps? Podré pagar factures. Sí, ja podré pagar factures. I encara no en sabia de tocar, no? I dic, bueno, pues si aprenc una miqueta més amb el superior i tal, ja serà... això serà ja l'hòstia. Serà el mas. I hasta avui, bueno, molt content. I fins avui. I avui ens presentes aquest CD, que no és un CD, és un triple CD, no? Triple CD. Què hi trobarem en aquest triple CD? Pues hi trobarem de tot, hi trobarem molta cosa, perquè són 40 cançons
de molts països, de molts estils, de molts autors, de molta gent diferent del que s'està cuinant avui en dia amb els estudis, amb els caps de les persones de nivell global. En els que tu hi has tocat la trompeta, en els que van contactar amb tu i dius, volem la teva trompeta. Sí, sí, sí. Ens agrada molt com sones i com toques i tal, i ens agradaria que posessis la trompeta en aquesta cançó. Pa. Sí, i ja et dic, es pot dir que un 90% del que es pot sentir amb aquests tres CDs és improvisat, o sigui que no estava escrit ni res, és part meva, i hi ha una petites parts que sí, que la gent ja et diu, mira, vull que toquis això. I això és el que toques allò? Sí, sí, sí. I és el que es pot trobar amb aquest CD. Tu et buida amb partitura, i sempre des del cor. Pues sí, sí, de buida, amb partitura, inventant, inclús gent que et canta, diu, tinc una idea, i fa para-va-pa-pa, para-va... I aleshores jo dic, vale, bueno, si la idea és curta, és guai, però és que hi ha hagut gent que m'ha enviat 3 minuts. Para-va-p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 a
tocant allà. I dius, bueno, no, però bueno, és feina que m'ha tocat, clar, amb aquests mons d'internet ja de tot, m'ha tocat inclús traduir una paraula, gent parlant, passau a la trompeta, no? Clar, això no ho he posat perquè no, però... Però com es fa això? Coses. Bueno, doncs pues es fa intentant imitar les inflexions de la veu. Què és el més difícil que has tocat en trompeta, tu, a la teva vida? En Perito Roca és difícil de tocar, en Perito Roca, per exemple? Pues sí, ben tocada és difícil de tocar. Sí, a mi no, la sensació aquesta, sí. I és dura, perquè és llarga, també. I fota-li. I al final, ves amunt. Però l'altre és els llavis, que t'han quedat aquí uns estarrufats i... Pues sí, home, fer carrer, que és on se toquen aquestes coses. I és on s'aprèn, no? S'aprèn molt. Resistència, potser. Sí, s'agafa resistència, s'aprèn. I en el meu cas, i en molts casos que conec, s'aprèn inclús a desenvolupar la memòria. Uau! Perquè a les bandes, normalment, has d'agafar el faristol de carrer, la carpeta, les papers, i has d'anar canviant, i només que per peresa, hi ha molts músics que s'ho aprenen ràpid de memòria per no haver-ho de portar. Quan agafes la trompeta, que és el que et demanaria, que et diria, agafa la trompeta i el que et vingui de gust tocar, si, allò per hobby, mira, ara em ve de gust tocar això, com jo xiulo, i tu agafes la trompeta, què acostumes a tocar? Allò que et surti, per divertiment tot teu, eh? Pues jo normalment, alguna melodia bonica o... Depèn del dia, o bonica o trista, o jo, clar, com sóc improvisador, sóc de jazz, a vegades vaig buscant una sonoritat, o simplement busco que funcioni tècnicament, que passi l'aire, que soni bé, sí. Què et vindria de gust tocar, ara? Pues, a veure, ara és complicat, aquí a la tele, amb altres i tot això, sí, però... Sí, un xixifret, és una cosa freda, potser. Mm, però no sé, qualsevol melodia que funcioni... Fes. Sí, m'agrada molt perquè funciona molt bé per escalfar i perquè la trompeta funcioni. La intro, ben el logo sonor de Disney i et serveix per escalfar. Diria que és, no sé si és de Pinocho. És quan obren, Ells despeguen el logo, els castells, el traveling de càmera endins, i va sonar. És el logo sonor. I amb els alumnes també m'agrada molt de fer-la, perquè té que sonar... I agrada, eh? Sí, sí. Moltes vegades agafo això, una melodia que em permeti fer sonar l'instrument. I amb rombeta, mambo, o vas per altres coses, tu? Què t'agrada més tocar, tu? Bueno, clar, el mambo i la rumba potser és més guai quan t'acompanya a percussió i tal, saps? Que faràs curs de combo aquest estiu? Bueno, clar, aquest estiu farem el combo d'improvisació, i ja serà un combo una miqueta avançadet, eh? Tenim el combo d'improvisació, i després tenim el nivell 1 d'improvisació, que aquest sí que farem més escaletes. Fota-li. Pues improvisarem sobre escales majors, no? Sí. Farem cosetes més o menys així. I desenvoluparem una miqueta això, la creativitat, tocar de memòria, tocar sense papers, a veure què surt a cadascú, amb quatre apunts bàsics de lo que serien els inicis de la improvisació. De meravella. Escolta, i a mi m'agradaria... Perquè hi estem? Sí, ens queden 30 segons, potser. Ah, sí? On trobem el CD? Sí, aquí passa tot ràpid. Hosti, doncs el CD me l'heu de demanar a mi. Perquè... A la web?
No, a mi personalment, perquè aquest CD té la particularitat que aquests treballs són demanats expressament als seus autors. Sí, ja sí. Estan penjats a les seves plataformes, a les seves formes de venda. Aleshores, tinc permís de tots per poder fer aquest repartiment entre els meus amics, perquè al final qui m'ho demana són amics dels grups, sí. I bueno, com tu. I gràcies, el tinc dedicat. Sí. I bueno, doncs això s'ha de ser a mi, i jo en tinc unes quantes còpies encara que us les faré arribar. Global Trumpet, amb en Josué García. Marxem amb tu, si vols tocar la Disney per tancar el programa, o algun altre que et vingui de gust així amb alegria. Pues no sé. Moltes gràcies. A vosaltres. Fins la propera. Fins dijous. Marxem amb ell. Fem una de Reus. Va, fot-li.